Tarragona 100%. Ricard Lahoz. Aquí estem a la sintonia de Ràdio Ciutat de Tarragona en aquests primers dies de març, recordant molt el primer aniversari de l'esclat de la pandèmia a la nostra ciutat, al nostre entorn. Avui volem analitzar aquest primer any de pandèmia a l'institut de secundària més gran de la ciutat de Tarragona. Avui ens acompanya el director de l'Institut Martí i Franquès, Jordi Satorra. Senyor Satorra, bon dia. Molt bon dia, gràcies per la visita. Globalment, com analitza aquest any? Com ha anat aquest any del març del 2020 al març del 2021 al Martí Franquès? Bé, jo crec que seria just, nosaltres que funcionem no per anys naturals, sinó per anys escolars, fer la diferenciació del final de curs, diguéssim, del 12 de març fins al juny del 2020 i després la reentré amb tots els condicionants. Doncs fem aquesta anàlisi dividida. El que és cert és que quan ens arriba la pandèmia, a tothom i als centres educatius també, et penses que tindràs una capacitat de reacció més elevada i la realitat és sempre és aplastant, i el que ens va demostrar és que, bueno, que teníem unes deficiències que vam anar intentant corregir sobre la marxa durant aquest final de curs de l'any passat, però que ens va servir com a test per saber què havíem de fer i què havíem de millorar de forma ja ferma per al curs vigent. I per tant, segurament, de totes les negativitats d'aquest final de trimestre, a més amb uns condicionants que el propi govern ens deia que havíem de fer classe però que no havíem de fer classe, amb uns aprovats gairebé generalitzats, que eren uns condicionants que ens afecten, sobretot la sensació era que ens havíem d'endreçar i que l'administració havia de fer un esforç per posar al dia els centres també educatius. Jo crec que tot això, a la reentré, ha pogut ser així. És a dir, nosaltres vam fer un anàlisi global de com estàvem, vam decidir d'optar per un sistema d'entorn virtual d'aprenentatge únic, perquè els alumnes van entrar a 5, 6, 7 o 8 portals, i per exemple vam donar moltes eines i molta facilitat també al departament a base de formació de cursos perquè el professor fos capaç de fer classe en un context virtual, que nosaltres després hem acabat tendint en aquest curs. Som l'únic centre pilot de la província de Tarragona que fem l'educació híbrida, i per tant ens ha permès fer un salt endavant. Mm-hmm. És a dir, com en tot en la vida, les crisis generen oportunitats i coses que hi podem donar un valor positiu. És a dir, fer classe amb les condicions actuals és molt dur pels docents, és molt dur per la veu, pels alumnes, per l'atenció, per la part emocional. En el cas dels alumnes de batxillerat que fem la fórmula híbrida i que per tant venen un dia i l'altre no venen, tot això té un cost emocional que detectem, per tant, és evident que això no és gens positiu, ningú volia aquesta pandèmia. Tenim uns joves i uns adolescents afectats, emocionalment parlant, i això n'hem de ser conscients també com a societat. Nosaltres, a l'àmbit de la docència, però sobretot tenim uns alumnes tensionats emocionalment, i sobretot, per exemple, el que més greu és els alumnes de segon de batxillerat d'aquest any, que van tenir un mal primer de batxillerat i han tingut un segon el més adequat possible, tinguent en compte que ara vindran les PAU i que les PAU no s'han mogut d'on eren, és un element de tensió molt alt. Detectem una tensió emocional en els alumnes de segon de batxillerat molt alta que ens preocupa, perquè és una qüestió ja no educativa, sinó un tema de salut. Per tant, aspectes positius, el pas endavant també el departament amb el pla d'educació digital, tenim un centre que ha sigut capaç de suportar la xarxa tot aquest fórmula híbrida, per tant, fer classe, projecte que nosaltres dèiem aula et urbe, o sigui, teníem la meitat dels alumnes a la classe i els altres fèiem classe pels de casa. Però això en batxillerat. En batxillerat, això, només en batxillerat. I només ho fèiem a l'ESO quan hi havia confinament de grup. I a l'ESO és presencial, les classes? Sempre, sí, sempre és presencial, menys quan hi ha hagut confinament, que podia ser d'alguns alumnes, que llavors fèiem aquest sistema, majoritàriament s'utilitza el sistema d'aprofitant la inèrcia que hem tingut de la híbrida del batxillerat, arrossegat aquests aspectes de l'ESO. Això ha sigut positiu. Però torno a dir, la valoració global és que la xarxa ha suportat això, ens van renovar el Moodle, per tant l'entorn virtual d'aprenentatge era suficient i podia absorbir el volum, duplicar les dades que el professorat dels alumnes generen, perquè al moment que utilitzes una eina ha funcionat. Ens han arribat els ordinadors pels alumnes, ens han arribat connectivitats pels alumnes que no tenien la capacitat de tenir les dades, ens han arribat els ordinadors dels professors, que també ha sigut un nou salt, tot això sobre la marxa, de la manera d'estructurar el curs, i ara estem acabant de definir quin és el model que nosaltres pensem que ha de tenir el centre educatiu del futur, que ha de ser capaç en determinats moments, almenys nosaltres ho veiem així, de poder actuar en un format o híbrid o virtual, perquè després hi ha una altra realitat. Els nostres alumnes després aniran a la universitat i després aniran a treballar.
i no tinc la sensació que el tema del treball virtual o el treball a casa hagi vingut per desaparèixer, ha vingut per quedar-se. Per tant, si fem una reflexió com a acompanyadors d'uns alumnes, que és, doncs, perquè siguin el màxim capacitats possibles per funcionar a la vida real, vol dir que l'entorn virtual d'alguna manera ha de continuar. És a dir, per tant, el que estan fent aquest any ha vingut per quedar-se bastant a l'institut, creuen? Sí, segurament seran períodes, no seran, perquè torno a dir, té una càrrega emocional molt alta i la docència és. Però sí que és veritat que, objectivament, els professors han de ser capaços de mantenir fresc aquesta capacitat i aquest pas endavant que ha fet el professorat d'adaptar-se a les noves realitats, i els alumnes han de ser conscients de que, quan sortiran d'aquí, aquests entorns d'aprenentatge o aquests entorns laborals formen part del seu dia a dia. És a dir, dominar les eines de les videoconferències, de compartir documents, totes aquestes coses que abans era un accèssit molt lateral, que de fet no entra ni directament als pla d'estudis de la competència digital de l'ESO, per exemple, no hi apareix, no apareix això. En canvi, ara és obvi que hauran de canviar les coses, perquè els nostres alumnes, quan després de ser alumnes nostres o del cicle formatiu o de la universitat se'n vagin al món laboral, molt probablement hauran d'interactuar en aquests entorns. Per tant, crec que és una obligació nostra d'adaptar-nos i, bueno, en el format que toqui, que no sé, ara no podem precisar, però hem de ser capaços i hem de fer que si aquesta capacitat i aquesta competència digital la tinguin fresca. I quins resultats pedagògics creuen que acabaran tenint aquests alumnes en aquest curs? Denoten que, més enllà de l'impacte emocional del que parlava, a nivell d'aprenentatge, a nivell de coneixement, de nous coneixements, en fi, els resultats pedagògics poden variar respecte a l'època anterior a la pandèmia? Home, és evident que una part en aquestes bugades, per dir-ho així, perdem alguns llençols. Això vol dir que hem hagut de prioritzar i hem hagut d'intentar ser més precisos i renunciar a algunes altres coses. Pedagògicament, el guany és la part aquesta de la connectivitat i aquesta naturalització dels entorns virtuals d'aprenentatge, fins i tot per alumnes de primer de l'ESO. Ara vinc de fer una xerrada amb uns alumnes preguntant, doncs, algunes dificultats que tenien, i això és una cosa que bueno, i forma part del seu itinerari formatiu, i això és bo, però per l'altre costat la gestió dels continguts és una mica més lenta. És a dir, optimitzant nosaltres fins i tot en un model híbrid pots arribar al 90% de la capacitat que tenies. És a dir, obviar això seria fer-nos trampa. Però en canvi sorprèn que, torno a dir, que les PAU no hagin canviat gens. És a dir, les PAU són, recordem, les proves d'accés a la universitat, i clar, els de segon de batxillerat els hi tocarà aquest mes de juny. Sí, i llavors, aquí és on hi ha la màxima tensió i nervis, per dir d'alguna manera. Sí, primera perquè el curs és com és. És a dir, nosaltres tenim l'obligació, perquè tenim un final d'etapa, nosaltres el 90% dels nostres alumnes aniran a fer aquestes proves. Per tant, com a centre de referència de batxillerat, doncs tenim una tensió molt alta. I aquesta tensió i aquest donar els continguts que tens l'obligació de donar, perquè poden aparèixer en aquestes proves que s'hi juguen molt, ens tensiona molt. Jo, de fet, he enviat un correu aquesta setmana als professors, perquè estem intentant passar del 50% de presencialitat al 80%, hem de fer la sol·licitud, avui tinc consell escolar, com d'altres centres estan en això, ens deixem fins a segon de batxillerat fins un 80%, ho hem de sol·licitar, nosaltres ho sol·licitarem ara perquè sigui implementat dilluns, que comença el tercer trimestre, que és un trimestre només de 8 setmanes, a segon de batxillerat, i el correu que he enviat als professors és que tampoc no cometem l'error ara de que els tindrem més presencials, començar a fer una càrrega molt gran perquè els nostres alumnes arriben molt justos de forces. És a dir, ara estan al 50% a segon de batxillerat de presencialitat. Sí, al batxillerat està al 50%. I el que hem demanat, sí, a segon de batxillerat, molts centres el que estem demanant és un augment de la presencialitat. El màxim que ens han dit que ens permeten hores d'ara és el 80%. Nosaltres planificarem aquestes 8 setmanes en aquest 80%, però, torno a dir, cometríem un error si nosaltres ara volem fer recuperar bona part del que no s'ha pogut fer durant aquest període, perquè l'alumnat està estressat. I això jo crec que és general. Primera, perquè anímicament tenen una situació molt complexa. Són joves, haurien d'estar fent altres coses, que no està massa hores a casa i amb unes condicionants. I des d'un punt de vista educatiu, per molt que estiris, arribes a un percentatge molt alt. Nosaltres amb la híbrida n'estem contents, el passen davant del professorat, l'alumnat actua molt bé i és conscient de la realitat, però això no deixa de ser
això, una aproximació al ritme que teníem abans. Pel que deia en la primera resposta, han arribat els ordinadors per alumnes i professors, per tant no hi ha risc de bretxa digital, que això se n'ha parlat molt en aquest curs. Ja tenen els aparells que necessitaven com a institut? Sí, sí, no, de fet jo crec que és una excel·lent notícia, que a vegades hi ha qui vol veure allò, faig la broma, no?, de la diferència entre el dit i la lluna, una mica de dir, ens podem queixar de moltes coses, del procediment, de l'aplicatiu, si aquest ordinador jo el vull deixar en un altre, és a dir, hi ha qüestions que s'han de millorar, però és evident que ens arribin 1.000 ordinadors al nostre centre per alumnes i que ens arribin 115 ordinadors per professors. Això ens, nosaltres, en el cas del professorat, ens ha permès fer el canvi, hem tret ordinadors, ens permeten actuar fins i tot amb la forma híbrida, amb dos ordinadors, tenim l'ordinador d'escriptori i tenim un ordinador que acaba projectant la pissarra, llavors els alumnes de casa poden veure la pissarra i a la vegada el professor pot compartir, hi ha alumnes o hi ha professors que volen que els alumnes interactuïn entre ells, hem assajat treballs d'alumnes a casa, treballs cooperatius entre alumnes de casa i alumnes del centre, que estan al centre del mateix grup classe. Per tant, tenim un munt d'oportunitats que el fet d'haver arribat a aquests ordinadors, doncs això ens beneficia. I pels alumnes, altres de moment hem optat per la via més curosa, perquè 1.000 ordinadors iguals és difícil de gestionar. Hi ha un problema de gestió. Llavors, el que sí que és veritat és que hem de canviar una mica la filosofia, el que es diu les classes invertides, és a dir, a casa tots tindran un ordinador. No hi ha aquest problema que tu te deia, no, és que el pare teletreballa, la mare teletreballa i jo no tinc més ordinadors. Clar, era una realitat. El fet que tinguem aquests ordinadors, que el Departament d'Educació hagi fet arribar aquests ordinadors, és un guany. Tenim una oportunitat. Ara hem de saber nosaltres com canviem metodològicament per treure rendiment a tot això. I aquest és el gran canvi, que és molt més lent. És el nostre, és la responsabilitat dels docents com canviem metodològicament per aprofitar aquesta infraestructura que tenim. I aquest és el repte. I jo crec que ens en sortirem. Ara, és evident que quan nosaltres ens pensem en un model d'educació híbrida, nosaltres pensem en aquest model d'interacció directa. Hi ha la híbrida, que és aquesta híbrida sincrònica. L'altre dia sortia una notícia al diari d'un professor de la URB que feia el model asincrònic, no? Aquí teniu les activitats i ja ho trobarem. Clar, això no ho pots fer ni a l'ESO ni al batxillerat. I a la universitat crec que si has pagat per tenir un model de classes més o menys presencials, virtual o no virtual, clar, ha de ser així. Si has pagat per tenir, no sé, un model UNED, un model UOC, doncs cap problema. Però el problema jo crec que aquí és que quan diem una paraula màgica i diem virtual, hauríem de ser més precisos. Nosaltres sempre dic que faig la broma, la híbrida. Híbrida, quina híbrida? Sincrònica, com fem nosaltres, que és al moment, aula et urbe, o asincrònica, que és que tenen uns materials. Clar, no és el mateix. No és el mateix. I alguns centres educatius van optar també, nosaltres vam optar per aquest sistema de venen un dia altern, durant dues setmanes doncs venen dilluns, dimecres, divendres, dimarts, dijous, un subgrup i l'altre subgrup els altres dies. Alguns centres havien optat per fer setmana sí, setmana no, i això, doncs, en altres el que hem rebut i el que hem percebut és que hi havia llavors com una mena de pagada emocional dels alumnes. Perquè, clar, una setmana sí i l'altra setmana no és per dia. Massa temps, no? Sí. Per tant, crec que l'aposta que vam fer i que han fet d'altres centres educatius i que al final també el govern és la que ja ha marcat com a correcta, d'aquest del dies alterns ens ha permès això, direm així, un suport emocional suficient, no diré el que toca, però suficient per l'alumne. Ho hem intentat, però la situació de tensió emocional que tenen els joves és alta i això cal reconèixer. Vull dir, perquè a vegades ens pensem molt, nosaltres tenim el nostre currículum i les ganes de fer la feina i tot, però hem de pensar que al davant, primer que tot, tenim persones. Després tenim estudiants. I a la inversa, en el meu cas, jo tinc primer persones i després són professors. I he d'atendre les circumstàncies també d'aquestes persones. Jo crec que com a societat si hem de tindre aquest punt d'empatia global, perquè el que ens ha passat ens ha atropellat un tren i per tant no podem fer veure que tothom pot funcionar com... I hi ha gent que ho està passant més malament perquè tothom en circumstàncies a vegades que accentuen aquests fenòmens. És evident que la pandèmia ens està afectant de totes les maneres i en tots els àmbits. A més, a l'Institut Martí Franquès celebraven o celebren o commemoren aquest any el 175è aniversari de la fundació de la institució, del centre educatiu com a tal. Crec que no han pogut fer pràcticament res públic, no? Hi ha encara possibilitats en aquest tram final de curs, senyor Satorra, que l'Institut faci alguna activitat commemorativa que recordi aquest 175è aniversari? Sí, tens raó. De fet, gairebé totes les activitats han sigut de portes endins o a través de alguns vídeos i de promocions. La idea és que el tercer trimestre, al final del tercer trimestre, amb les mesures una mica més relaxades, puguem fer algun tipus d'activitat sobretot de cara a l'exterior, també de poder oferir a la ciutat una mica aquesta visió d'un centre educatiu amb 175 anys d'història i 50 a l'edifici actual. Però tot dependrà de... Però és que abans ho comentàvem. Suposo que encara no tenen tancats
ni dates, ni... El problema que tenim és que mentalment, jo crec que és una qüestió mental també, el dia a dia ja és molt ofegat, el dia a dia més el Covid, per dir-ho així, ja és una complexitat, i mentalment ens costa molt fer el salt amb aquesta abstracció, que és trist dir-ho així, però és una celebració, bueno, com passen molts altres fenòmens que ens passen tots, des d'aniversaris, enterraments, que la situació de pandèmia amorteix molt aquests sentiments, els ubica en un context excessivament reglamentista, però necessari en la pandèmia que estem vivint, i fa que l'emoció ens marxi, és a dir, és molt trist. Amb quina idea treballen? És a dir, la idea la tenen? Sí, la idea bàsicament és fer un cicle de xerrades, bàsicament són 5 xerrades. Una és, que és potser la més interessant, és agafar els exdirectors i intentar explicar, sobretot aquests darrers 25 anys del centre, els canvis que hi ha hagut. Jo crec que el centre educatiu en 25 anys han fet uns canvis que doncs, no s'havien donat en els 150 anys anteriors de l'institut. És a dir, l'institut de 1845, el del 1975, sí que hi ha hagut canvis, però jo crec que fins i tot alguna part del mobiliari era igual, com a mínim fins a l'any 62. Per tant, no és el canvi, jo crec que l'acceleració educativa ha sigut en aquests darrers anys, i per tant, que hi hagi una visió global, aquesta seria una. Després, tenim una altra xerrada prevista també, de que disposem encara d'una part de l'equipament, de la primera dotació de l'equipament del centre. O sigui, el ministeri corresponent va dotar tots els instituts que es creaven a les províncies, un per província, amb una dotació d'equipaments. Nosaltres encara tenim una premsa hidràulica i tenim algunes peces, que això també ho volem fer perquè és com una mena de recordatori. I després, bueno, altres qüestions més vinculades al dia a dia. Per tant, bueno, la idea és poder fer... La idea seria fer-ho al maig-juny, si és possible, no? Segurament, havíem previst primer sent optimistes al març, ja ho hem posposat a l'abril, ja no ho diem, segurament serà, potser seran doncs, compactades, i en lloc de ser les 5 que havíem previst, segurament seran 3 i seran al maig. Igual també el que dèiem d'aquest suport emocional, nosaltres estem intentant planificar per primer des unes sortides al juny, perquè és que pensem que és necessari que els alumnes puguin fer aquestes colònies. Ja no li diré crèdit de síntesi, perquè la part pedagògica la posarem a la part final. Necessitem una explosió emocional dels alumnes. Igual que l'any passat no vam poder fer la graduació de segon de batxillerat, i enguany ja tenim previst, però el previst, com vam fer la reunió l'altre dia, els vaig fer la reunió amb els delegats de segon de batxillerat, els vaig dir l'opció 1, si és a un terç de capacitat del Palau de Congressos, serem alumnes i professors, però hi haurà graduació, perquè l'any passat ens va quedar un molt mal gust de boca de no poder fer la graduació. Si la capacitat és del 50%, hi podrà haver un adult acompanyant. Uh-huh. Però crec que és bo que oferim horitzons emocionals, no diré de normalitat, perquè no estem en normalitat, però sí uns horitzons emocionals de tendir a la normalitat, que es vegin que la cosa va a més. Jo crec que l'índex de vacunes que tenim ara ens està movent cap a aquesta part emocional, ja no dic del món educatiu, sinó global, de que hi ha un horitzó possible. Segurament Setmana Santa no sé si serà en aquest horitzó, és una mica just, però dona la sensació que potser tindrem un estiu aproximadament normal, o prou normal, o com a mínim que ens permetrà recuperar. Jo crec que anímicament, insisteixo molt en aquest tema, almenys pensant sobretot amb els nens i les nenes del centre, jo crec que en general ens fa falta un bon estiu. Ens fa falta un bon estiu emocionalment parlant, perquè els alumnes tornin a tenir aquestes ganes de fer coses, i per tant és important. Hi ha molta angoixa i crec que és bo que els adults hi ajudem a posar-hi pau. Doncs amb aquest horitzó, pensant en el tercer trimestre, en l'últim trimestre del curs i pensant en l'estiu, acabem aquesta conversa que avui ens ha servit per recordar que l'Institut Martí i Franquès està en aquest 175è aniversari i que a més ho està gestionant enmig d'aquesta pandèmia amb resultats prou satisfactoris, com ens ha comentat el seu director. En Jordi Satorra, moltes gràcies per compartir aquests minuts aquí a Ràdio Ciutat de Tarragona. Que vagi molt bé. Moltes gràcies a vosaltres. Gràcies al director de l'Institut Martí i Franquès, avui protagonista, avui el convidat del Tarragona 100%. Tarragona 100%. Ricard Lahoz.